Bueno, hem vingut avui al Lluçanès, un territori singular d'aquí de la comarca d'Osona, a fer l'entrega dels distintius Biosphere. El Biosphere Turisme Sostenible és un programa a escala mundial, recolzat per la UNESCO, i que fa referència a l'obtenció i al seguiment de tots aquells objectius de desenvolupament sostenible. I ja des del 2018 hem incorporat aquest distintiu a la comarca d'Osona amb el recolzament de la Diputació de Barcelona. I ja que s'ha fet aquest distintiu i aquí es dona aquest distintiu de sostenibilitat i de qualitat de turisme, en definitiva, bueno, dius això, que és l'aposta que fem. El Lluçanès, ja des de l'àrea del Consorci de Turisme, és l'aposta que fem de fer un turisme sostenible, que de fet ja ho venim fent. Aquest distintiu del Biosphere ens ajuda a millorar, a veure i a treballar, a pensar per mantenir aquestes dones perspectives, diríem, des d'una part més alt. Vull dir, el Biosphere està en una altra esfera, nosaltres estem a baix i estem en una altra esfera, llavors veuen per dalt i llavors t'ajuden a veure aquestes coses que després fa que tu puguis millorar l'espai. Ara mateix tenim aquestes 46 agents turístics, des d'administracions, ajuntaments, turismes rurals, com el Teixell, càmpings, oficines de turisme, i en elles doncs, s'aposta per la qualitat i sostenibilitat turística.